Carretera Camp Maritron, descobrint terres canadenques. Estem a l'oest, a la província d'Alberta, a Diamond Valley. Meravella de verd infinit. El cel, la vall, són una postal cromàtica. Mentre el tren de mercaderies ho travessa tot, impressiona. Fa quilòmetres de llarg amb cents de containers enganxats. La Trans-Canada Highway, l'autopista, ens va portant a Calgary, la ciutat més gran d'Alberta. I ja hi som, cosmopolita, sorprenent, amb edificis de dissenys impressionants i vidres de 1000 colors. Diuen les guies que és una de les 5 millors ciutats del món per viure. El riu Bow la travessa. El monestir budista de Battanmasaka ens recorda que Chinatown és a prop i anirem després. Ara, anem admirant l'espectacularitat de la City a vista de dron. Rodejada de parcs que voregen el riu i aporten espais de lleure i tranquil·litat a la intensa i vibrant vida urbana que respira per tots els carrers, per tots els impressionants edificis. És netíssima i ordenada a la vegada. Una ciutat famosa pels esports d'hivern. El 1988 va organitzar els Jocs Olímpics d'hivern, els primers que es van fer al Canadà. I hem estat al juliol i fa calor, però l'hivern diu que cobreix tot de neu, ens ho imaginem, també ha de ser preciós. Els edificis i gratacels són espectaculars de lo bellíssims que són. I tothom porta barret de cowboy. Estem a primer divendres de juliol, tot avisa que avui és l'estampida. I anirem, però primer pugem a la Calgary Tower, la Torre de Calgary. Inaugurada el 1968, té 191 metres d'alçada. L'espai de l'observatori on mirem és a 160 metres d'alçada. Des d'aquí es pot seguir una impressionant vista panoràmica de 360 graus. De la ciutat, dels voltants, de l'horitzó a les muntanyes rocoses al fons. Es veuen els edificis i els espais emblemàtics, el cel i els núvols quasi a tocar, la verdor dels amplíssims parcs que envolten les grans zones de negocis i habitatges, unes panoràmiques impressionants. Passejant pel barri xinès característic. I seguim el parc urbà, que ens va portant a un lloc icònic i únic. El Peace Bridge, el pont de la Pau, obra de Santiago Calatrava, uneix per damunt del riu Bow el barri residencial de Sunnyside amb el centre de la ciutat. 126 metres de llargada, vianants i ciclistes, simbolitza la unió entre barris, la convivència. Calgary és també la ciutat vaquera. El dia que hi vam anar, a més, era primer divendres de juliol, inici de la festa de l'estampida, en la gran desfilada, una gran manifestació de joia que comença aquest famós festival del rodeo i cultura vaquera. La desfilada és una gran rua de més de 2 hores, impactant, de música, alegria, de totes les edats, amb una nombrosíssima colla d'entitats, de bandes de música diverses, de grups de professionals que mostren la seva personalitat, el que són, el que fan, els que els caracteritza i signifiquen, les activitats, el que representen, la història, la riquesa poblacional, ètnica, cultural que integra la ciutat des dels inicis fins ara. Una desfilada espectacular, pensada molt per als visitants, amb els cavalls, els carros i les carrosses també com a protagonistes. És realment fantàstica i interessant des de tots els punts de vista. Val molt, molt la pena. És única.
Els camions de la neteja segueixen i tanquen la rua, deixant tot ben net i polit. Acabada la desfilada no vam trobar entrades pel rodeu, però vam poder entrar al parc de l'Estampida, visita obligada, de gom a gom. Cues llarguíssimes, tothom volíem gaudir de l'espai, de les atraccions, de l'oferta de menjar ràpid, a peu dret o asseguts al banc del parc. El centre de convencions era un aparador de productes locals. En punts específics del parc, actuacions de les bandes que havien desfilat. Un espectacle xulíssim, tot i la pluja que també hi volia ser. La gent estàvem enganxats seguint el ritme. Tot xulíssim. I anem passejant a la gent i continuant al parc fins que arribem a l'Indian Village. Expliquen que aquest poblat s'organitza cada any durant l'Estampida. Són 5 tribus que acampen aquí amb les famílies durant els 10 dies de la festa. Mostren als visitants l'artesania, la cultura, les tradicions, les cerimònies, la diversitat de tipis on fan estada. Expliquen la història també. És molt, molt interessant. Un recorregut pels orígens i la història. Un enclau molt diferent del que estem acostumats aquí i molt, molt bonic. I sortim. Una darrera mirada a Calgary i ja marxem. Carretera, càmera i dron, a continuar la ruta.